Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Dovete fare? Ok. Thank you.
Thank you.
Ya. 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 Ya.
Facciamo visita via, non mi sento più,
Vale, pues bueno, la mía otra. Thank you.
Hola. Sí, acabo de ver que es que mi equipo la gente se está haciendo que se está haciendo. Nadie. Per què? Em ficava perquè quan els títols que tenia fets, com aquí no hi havia algú de nou. No és que sigui llistet, però és que m'hi ha de fer un poc. Aquí, fins a un dia, és un vicídio. Sí, sí, no. Jo no estic molt conforme, però ho veig. Sí, sí, sí. A quin dia estem avui? A 20. Sí. Bueno, quin dia estem avui? Sí. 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 Que la infirmaria no la diversitat. No, que la infirmaria no la diversitat. Gracias.
mira cómo es así. Yo desde que tengo los postres que he hecho animar con una problema. Sí. No, però ni més que mos va deixar el primer dia i ara es penjarem quan hi ha l'arregla de mosos. Ara jo veig a Thank you.